Des de finals de l'any passat, els veïns d'aquest bloc viuen un autèntic malson. Tant els inquilins d'aquest edifici del carrer Girona com un del costat del carrer Frederic Mompou els volen apujar la mensualitat més d'un 80%. El fons inversor Lazora va comprar els dos blocs sencers per pujar els lloguers quan es renovin els contractes. Els veïns s'estan començant a organitzar per evitar el que consideren unes condicions abusives. L'1 de setembre jo rebo un burofax oficial on se'm notifiquen les noves condicions del contracte amb aquest nou fons. Unes condicions abusives perquè el meu preu de lloguer fins al moment era de 385 euros i les noves condicions se m'apujava fins a 897. En total hi ha una trentena d'habitatges afectats, però els veïns demanen a l'empresa que s'assegui a negociar de forma col·lectiva. Lazora, però, no sembla que hi estigui disposada. Fins i tot ha reclamat als inquilins que retirin les pancartes de protesta que han penjat als balcons. Lazora no es más que el segundo fondo buitre ahora mismo del Estado español, que lo que se ha dedicado en los últimos años es a comprar miles de viviendas a precio de saldo. En este caso han comprado este bloque a Solvia y lo que quieren es especular. Entonces nos encontramos con vecinas que un día se encuentran con un burofax que les dice que se les acaba el contrato y ante eso dan un ejemplo ciudadano, digamos, porque se agrupan y hacen fuerza para resistir contra esta especulación. En el proper ple de Granollers es votarà una moció de suport als veïns i l'1 de març es farà una manifestació a Badalona amb altres afectats de municipis com Terrassa o Barcelona. El sindicat de llogaters creu que el govern s'ha de plantejar de forma seriosa la regulació de preus de lloguer.